Bé, a veure si trobo algun rival avui per fer un altre vídeo així comentat. Vinga, Fabián 67, de França. Vinga, sortirem E4. No m'agrada sortir de dama, a mi, ja ho sabeu. A veure què juga aquest. E5. Farem una... Farem un esquema vienès a veure si vol entrar o no. L'esquema vienès comença en cavall F6. Evidentment té moltes altres jugades. G5! No he vist mai això. No he vist mai això. Hòsties. No sé què fer. És la primera vegada que veig una cosa així. De totes formes, jugaré al fil... Ha deixat el punt F7 molt feble. Ostres, quina sorpresa. Al fil C4 amenaço al fil per F7, dama H5, i si defensa de dama, cavall D5. Val? A veure, si defensa de dama... Ah, bueno, té cavall... Té cavall H6. Vinga, doncs trencarem al mig. Si tinc una posició tan bona... Aquest G5 no l'he vist a la meva vida, eh? Mira que porto partides jugades de tipus escocès, però aquestes coses tan estranyes no les he vist mai. Dama pren, ataco torre. Com ho defenses? Aviam. Com ho defenses? Si ho defensa amb F6 tinc alfil per G5. No li val, F6. Alfil per G5, guanyo el P... Si es menja l'alfil, evidentment, veus, això no li val. Per alfil per G5. A veure, si... Deixa-m'ho pensar bé, perquè si faig alfil per G5, té C5, però llavors amb dama D5 amenaço mat. Sí, és bona, és bona. Fem-ho. A veure què us sembla. Està amb problemes, eh? Hosti, és que no havia vist mai una resposta a G5. Ell haurà pensat, diu, bueno, ell vol ficar-me per llocs que no són massa teòrics, doncs jo li contestaré també en coses que no són teòriques, però hi ha coses que són excessives. Per això ara s'ho té de pensar tant. A veure què en juga. Si cavall C6 amenaçant dama, tinc dama D5, amenaçant maten amb F7. Ho té de defensar. En dama E7. No en té més. I llavors m'emporto l'alfil. Vinga, això és el que teníem pensat. Dama D5. I després me'n vaig amb l'alfil. Em vaig a H5 o me'n vaig? Per seguir pressionant aquí. Pues li faig escac i mat. Ho sento per tu, noi. Em sembla que aquest no era... El Fabián 67 aquest no era massa fort. Molt bé. Pues aquí deixo la partida. Esperem que amb un proper rival sigui més fort. D'acord? Molt bé.